És un terme molt genèric, la il·lusió, i probablement ni tan sols hi pensem. Malgrat això, cada dia, cada moment, cada setmana, ens movem per la il·lusió. Si et digués que és el motor de la vida és una mica com un tòpic, no? Però sí que és el que ens fa viure, és el que ens dona perspectiva de vida diària, de vida i de vida de futur, evidentment. Quan ets petit tens il·lusions per a coses inassequibles. I quan ets gran tens il·lusions per a coses assequibles, i això ho veuràs al llarg de la vida d'una persona. Quan ets petit esperes els Reis perquè et portin aquell joguet, quan ets més jove esperes aquella de trucar a telèfon per aquella noia o per aquella feina. Són feines, són coses difícils. I quan ets gran tens il·lusió per això, per aquell berenar, potser amb codony, que menjaràs a migdia, o perquè demà o demà passat potser veuré el net. Però la il·lusió existeix. El teatre és, sobretot, i jo ho dic moltes vegades, és màgia. El teatre és comunicació, i això és bàsic. Saber què vull dir jo i saber què vull que rebi l'espectador, no? Però ja es crea amb una caixeta, es crea una màgia, es crea una il·lusió d'una cosa que està passant allà. Anar al teatre fa molta il·lusió. I aquestes coses que passen al teatre, que són petites, ara s'apagaran els llums, ara es tirarà el teló amunt, ara veurem l'artista, a veure com és l'artista, a veure si serà amb la il·lusió que jo espero aquella senyora o aquell noi. I es crea una il·lusió, i entres dintre d'aquesta il·lusió, i la veus acompleta. Sí que estem passant la maroma. I ho passem en el teatre, i ho passem a casa, i ho passem a les famílies, i a la hipoteca, i el que vulguis. Però és segur que vindran temps millors. Jo sempre dic una cosa, abans ho deia molt, ara ja no me n'en recordava. La mort fa molta por a tothom. Però si a mi em preguntes com m'agradaria morir amb il·lusió. Amb la il·lusió de veure què passa, amb la il·lusió de veure què farem. Sempre, a dins nostre hi ha la il·lusió. L'ànima no es veu, no? Però la tenim, no? La il·lusió passa una mica igual. La tenim. I no sabem com, però existeix.